Avui a Alexandria ens disposem a parlar d'aquells llibres que no poden faltar en les biblioteques o en les nostres lectures de capçalera. Imprescindibles, clàssics, lectures de fons. En tot cas, per parlar d'això comptem amb tres veritables lectors de fons en el sentit atlètic del terme i també en el sentit del fons editorial. A la meva dreta, el Ferran Tutén. El Ferran és professor a la Facultat de Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, ho hem dit bé, això? Molt bé. I el seu darrer llibre és el Sobre l'escriptura, que justament és un assaig que recull, en certa mesura, la teva experiència docent sobre com ensenyar a escriure. També comptem amb l'Emili Teixidor. L'Emili és escriptor novel·lista, tant del gènere o de l'etiqueta, diguéssim, infantil i juvenil, com de novel·les per adults, de les quals sols regalar-ne als lectors una cada 10 anys, poc o molt, ho tinc comptat. Més o menys. Més o menys. El teu darrer llibre és el llibre de les mosques. Finalment també ens acompanya el Sergio Vilasanjuan. El Sergio és periodista de La Vanguardia des de ja fa tants anys com que hi ha transició, pràcticament. Des del 87, de La Vanguardia. De La Vanguardia des del 87, però la teva pràctica periodística potser del 70... 10 anys abans, del 77, exacte. Això queda molt ben reflectit en el teu darrer llibre, el Passando Pàgina. La primera pregunta, jo voldria que fos per tu, Emili, què en penses de les lectures obligatòries? És un concepte una mica contraproduent, perquè llegir per plaer doncs no té res a veure amb l'obligatorietat. Altra cosa és la gent que es matricula a l'escola o que ha de passar uns estudis, ho fa per passar una disciplina. De manera que uns mínims de lectura i uns mínims d'escriptura, com després ens dirà el Ferran, doncs hi han de ser, i si no, doncs la gent ha de retirar-se, no? Quina vigència tenen els clàssics entesos pròpiament com a grecollatins avui en dia? Jo crec que tota. Hi ha hagut una trampa aquí, que és fer creure que no s'havia fet res fins al segle XX. Hi ha algun llibre d'aquests que ensenyen a escriure que diu que l'interès per ensenyar a escriure comença als anys 50 als Estats Units i coses d'aquest tipus. Perdoni, fa molt més que va començar tot això. D'altra banda, la poètica clàssica que trobem amb Aristòtil, amb Horaci i amb molts altres autors, és una poètica clarament reivindicada per autors posteriors, com Borges, per exemple, que diu coses molt clares sobre aquest aspecte, que són les mateixes que diu Horaci idènticament, o Josep Pla. Què diu la poètica clàssica? De manera molt sintètica, que el secret d'escriure és fer-ho amb simplicitat, sobretot, i amb unitat. En el cas del món editorial que tu has, Sergio, que tu has cartografiat i has conviscut durant tants anys, creus que aquest trajecte, diguem, cap a la facilitat per aquesta, no sé si tendència a la comercialitat o aquesta por a no assolir prou lectors, hi ha una evolució en aquests últims anys cap aquí? Home, hi ha dues vies molt clares. Hi ha una via molt cap a la comercialitat, cap a l'èxit i cap a dimensionar una indústria cultural, però també hi ha una via molt clarament marcada cap a l'edició de qualitat. O sigui, en el cas dels clàssics, veiem, a més, que la recuperació d'un clàssic és un acte de voluntat d'un editor. O sigui, és un editor que diu s'ha d'anar per aquí. Quin paper hi té la crítica, quin paper hi té la universitat en la creació d'aquestes llistes, Emili? O d'aquests fenòmens? La universitat, perquè estableix el cànon, diríem, no? Ho fa? Va fent. Avui? Jo diria que en té molt poc, la universitat. Potser qui en té més és els editors. No, la responsabilitat primera dels editors, sense els editors els llibres en surten. Tots aquests grans autors que ja venen exigeixen a les editorials ja un 50% perquè es converteixen en coeditors. Perquè diuen, la gent va buscar un llibre de Stephen King, li és igual que ho publiqui. En aquest aspecte. Vol dir que pesen més ells. Pensen primer perquè el públic ja sap molt bé que va buscar aquell producte. I hi ha uns altres editors que el que venen, en el bon sentit de vendre, és prestigi. Seria indefugible, diguéssim, que féssim recomanacions personals de, com a mínim, allò d'un parell de llibres que considereu indefugibles, que haurien de ser presents a la nostra biblioteca d'Alexandria. Jo volia recomanar, primer, sobretot, dos llibres que són clàssics que no se sabia que eren clàssics, que són dos recuperacions de diaris dels anys 30, de jueus de l'època nazi. Eren dos diaris que havien desaparegut per la mort del seu autor o perquè estaven tan absolutament acongoixats de tot el que havia passat que l'havien guardat. Aquests llibres han sortit als anys 90, ara s'han publicat a Espanya, és el diari del Mikhail Sebastian, un gran escriptor jueu romanès, i el diari del Viktor Klemperer, un romanista alemany, jueu,
Són dos grans testimonis i són clàssics que no s'havien publicat. O sigui, han sortit i immediatament s'han convertit en clàssics. Han agafat aquesta pàtina, diguem, de clàssics. Jo recomanaré una cosa que serà molt útil als lectors per entrar a 5 llibres. Hi ha un periodista italià que va fer un llibre que és una guia de lectura que eren els 5 llibres imprescindibles pel seu fill. Perquè no solament entengués literatura, sinó entengués la cosa única que, per resumir-ho d'alguna manera, dona la literatura. I que si la literatura fuig de les escoles, doncs no hi haurà ningú que eduqui les emocions, perquè l'única que ho fa és la literatura. I aleshores, aquest llibre es titula Si un matí d'estiu un nen, i és del Roberto Calasso. I en el seu fill, que té molt pocs anys, li recomana aquests 5 llibres que servirà també als lectors per veure com els han de llegir, aquests llibres. En diria molts, però a veure, jo potser el llibre que més m'ha impressionat, i com que és un llibre molt conegut i molt important, no voldria tampoc ser tòpic, però és que és la veritat, és La recerca del temps perdut de Proust. És un llibre més fàcil de llegir del que la gent es pensa. Jo crec que és molt més difícil de llegir Joyce, per exemple, que també és interessantíssim, però em sembla que un lector normal, amb paciència, pot accedir a Proust. Hi ha un llibre que no he llegit que es diu Com canviar la teva vida amb Proust, però realment a mi em va canviar la vida, ho dic de veritat. Jo devia tenir uns 30 anys, potser massa jove. L'he tornat a llegir després i encara l'he aprofitat més. Quan vaig llegir Proust, i és veritat que em va canviar moltes percepcions i moltes concepcions de les coses. Hi ha 2 tipus de literatura, una que exalta les il·lusions i una altra que mostra la trampa de les il·lusions. Que Proust està clarament en aquesta segona categoria i crec que són els bons escriptors aquests, però això seria una cosa discutible.